Avui ha estat la meva primera immersió estratègica i he tingut la possibilitat de conèixer a molts professionals del sector. Me llevo sobre todo muchas oportunidades para poder crear proyectos de innovación y poder aportar mucho más valor a toda la industria. Un dels pilars bàsics és que ens trobem molta gent que tenim problemes semblants, equivalents, per dir-ho d'alguna manera, i cadascú fiques en comú una mica la manera que els han anat solucionant i doncs, bueno, és una manera de compartir experiències. Aquí és on realment tens l'oportunitat d'intercanviar totes aquestes idees amb molta gent. En concret hem començat amb una sessió d'IA que a tots jo crec que ens ha inspirat moltíssim i ens ajuda a pensar, no?, a on volem anar en aquest sentit. Treballar les relacions és molt important perquè ens ajuda a entendre altres professionals i enriquir-nos dels seus aprenentatges. Cada clúster tingui la seva vertical com molt definida. Al final, agroalimentari és transversal i els nostres problemes són transversals per a totes les clústers. Al final són reptes comuns, són temes molt transversals, no? L'audiovisual està a tot arreu, digitalització també, reptes agrícoles o m'ha semblat molt interessant la part de residus. Yo creo que permiten ampliar un poco la mirada a un formato más estratégico, de que las empresas no solamente vean lo que pueden hacer a 2 calles de su espacio físico, sino todas las posibilidades que el ecosistema y sobre todo los clústeres permiten ampliar.